L'Hospital del Vinalopó s'acosta al seu 17è aniversari i ho fa posicionant-se en la vanguarda de la cirurgia cardíaca, una de les àrees que es va posar en marxa davant la inexistència d'esta especialitat a Elx per a tractar de donar solució a una patologia que exigeix una atenció multidisciplinària. Contamos con todas las especialidades requeridas y el equipamiento necesario para dar solución a los problemas que plantean los pacientes cardiológicos. Esto evita, de alguna manera, tener que desplazar a estos pacientes a otros hospitales más lejanos o con listas de espera más prolongadas. El servei de cardiologia d'este hospital gestionat pel grup Ribera Salut destaca per la realització de proves diagnòstiques amb tecnologia d'últim nivell. Així destaca el servei de hemodinàmica, l'encarregat de l'estudi mecànic i funcional del cor. Estem davant una especialitat que només ofereixen alguns centres com és l'Hospital del Vinalopó. Nos encargamos fundamentalmente del diagnóstico y tratamiento de la misma a través de la introducción de catéteres por diferentes puntos o accesos arteriales hasta las arterias del corazón. Gracias a l'Hospital del Vinalopó, els ciutadans de la zona sud de la província d'Alacant compten amb una assistència cardiològica de qualitat. El repte del centre és continuar treballant per a seguir així en l'avantguarda sanitària.